Jo va haver un dia, saps, que vaig escriure que la cuina era cuina catalana amb tots d'aquí i d'allà, saps? Doncs una mica és això, saps? O sigui, nosaltres tenim una base de cuina catalana, que és on ens hem format, i que llavors no ens tanquem, saps? O sigui, a cap tipus de ni elaboració ni plantejament, saps? O sigui, de producte, saps? O sigui, saps? És una mica veure, és la cuina del moment, saps? És el que hauria de ser la cuina de mercat, de veritat, no? Saps? O sigui, trucar a la Eli, la nostra peixatera, i que ens digui, saps? O sigui, que aquell dia té lluç, o que aquell dia, saps? O sigui, té pagell, o que aquell dia té, no sé, saps? O sigui, bruixa, o que aquell dia, saps? O sigui, el peix que tingui. I a partir d'aquí nosaltres anem treballant-lo. Amb la Montse, la nostra, saps, de la Soleia, que porta la carn, saps? O sigui, doncs, bueno, saps? O sigui, quina peça de la carn em vol donar, saps? O sigui, em vol vendre, saps? O sigui, doncs, és el mateix. I amb el pagès el mateix, és que t'envia el WhatsApp el Josep o l'Ignasi i jo mirar la web de l'Ortiga i veure quins productes té i sobre aquesta base treballar. Sempre prometo carinyo, saps? O sigui, què vull dir? Saps? O sigui, jo en el fons, al final, saps? O sigui, gastronòmicament, saps? O sigui, per sort, a Cerdanyola tenim una oferta bastant àmplia, hi ha restaurants, hi ha bars, i la gent, saps? O sigui, pot escollir, pot decidir on anar, saps? O sigui, hi ha molta oferta, I, saps? O sigui, després hi ha, saps? Altres negocis a altres ciutats que també tenen aquestes opcions. El Capicua jo crec que el que pot prometre és, o sigui, intentem transmetre carinyo. Intentem transmetre passió per el que fem i llavors a partir d'aquí les coses fetes amb carinyo funcionen. Normalment, saps? O sigui, si hi ha el resta d'equacions empresarials, saps? I són, doncs funcionen. Llavors jo, tothom que treballa amb nosaltres o que col·labora amb nosaltres, intentem, saps? O sigui, que transpuïn aquesta passió i ja està. La resta és això, saps? És trobar un públic agraït i que estiguin disposats a venir al Capicua, que això mai es valora prou i mai s'agraeix prou, i després que nosaltres intentem, saps? O sigui, doncs, no espatllar el que ens porten els nostres productors i el reste és això, ve sol, saps? O sigui, no hi ha una equació, saps? Màgica de que 2 més 2 són 4, no, a vegades 2 més 2 potser no són 4, però ja et dic, si es fa amb carinyo la cosa, doncs és més fàcil. La capacitat legal són 49 i caben sentats, perquè hi ha 10 taules, de les quals hi ha algunes de 4, algunes de 2 i algunes és una mica més gran. Llavors, saps? Mai, saps? O sigui, una taula de 4 potser són de 2 i sempre, saps? Són unes 30, 35 persones de capacitat en el moment. Vol dir que el menú, doncs, com la gent ve una mica més àgil, saps? O sigui, necessita menjar més ràpid, però sempre vas fent més torns i llavors fas més gent, i a la carta sí que la carta és la taula, és per al comensal, i quan ve s'asseu i necessita el temps que necessiti. Llavors això, saps? Nosaltres de dimarts a divendres fem un menú que ara està a 12,90, que suposo que haurem de arreglar d'aquí una mica, i saps? O sigui, de dijous sí que és un dia una mica especial per nosaltres, o sigui, fem dos coses que ens agraden molt. Una és el tas del dijous, que aquest es fa cada dijous, que és un menú pica-pica, són 18 euros beguda a part. Llavors anem agafant això, el que ens porta la Eli, el que ens porta la Montse, el que ens porten els nostres pagesos,
i llavors sobre aquí treballem. I llavors això, tens 2 primers, una carn, un peix i 2 postres, i anem traient plats per compartir, per disfrutar i per fer una mica. I aquest, la veritat és que és una cuina o un model que ens agrada molt. I després el tercer dijous de cada mes fem el tas de vins, que això per nosaltres és l'estrella, la corona, o la joia de la corona. El plantejament és una mica, saps? O sigui, que fem el mateix, l'únic que es transforma en un menú de degustació i es fa amb un vi que ens suporta, saps? O sigui, que cada 3 mesos va canviant i va canviant un productor. O sigui, és una experiència perquè ve el productor, ens explica el vi, no és algú que entén de vi i que intenta transmetre el que ell pensa d'aquell vi, no, és el qui ha fet aquell vi, el per què l'ha fet, per què no l'ha fet, i que intenta transmetre aquella passió que nosaltres sentim per la cuina, transmetre-la al vi. Aquest, saps? O sigui, ja et dic, saps? O sigui, és una cosa que a part que està tenint molt èxit i que la gent ho agraeix molt, és un concepte que és molt maco, saps? O sigui, veure realment la passió que transmeten ells pel vi està molt bé. I divendres nit i dissabte migdia i nit fem carta i fem un menú de degustació. La carta són 30 euros per començar, els tenim englobat tots els primers, tots els segons, tots els postres amb famílies, i llavors són primer, segon i postre, són 30 euros, i el menú de degustació són 35 euros. I llavors tens 2 primers, carn, peix, carn i 2 postres per degustar una mica la nostra cuina.